lo convierto en este saco de boxeo. Bona nit, estem amb Cas Basac Nest, repetim, Cas Basac Nest. Per qui teniu aquests noms i no us dieu Oriol, Arnau, Pere, per bueno, què? Perquè això ve de ser grafitero i d'escollir un nom per pintar grafiti, i bueno, és un nom artístic que utilitzem, i ja està. Cas, en quatre paraules, què és per tu la música? Pues la música és la meva passió i el meu motor de la vida. És això. Basac, quines són les teves fonts d'inspiració? Uf, les meves fonts d'inspiració, moltíssimes, i ara amb internet encara més. Molta música negra i bueno, també cosetes electròniques, i bueno, anem buscant cosetes. Nest, una frase de capçalera, un lema? No podria viure sense música. Una cosa, això ho feu per pasta, no? No, hombre, sí, hombre. Sí, sí. No és mai ho fan per pasta, sempre tot és fet per pasta. Sí, sí, no, no, perquè ho sentim així. Cas, un grup, un DJ imprescindible? No sé com se llama el... com se llama el del Beastie Boys, com se llama? Mixmaster Mike. El Mixmaster Mike. Molt bé. Ara no seria el nombre. Basac, sí? El que més t'empipa en un músic, en un DJ? El que més m'empipa? Bueno, sobretot els fums, no? Vull dir, la gent honesta i senzilla és el que més valoro jo. Nest, una definició per la vostra proposta? Rap, distret, divertit i... I fresc. I fresc, fresh, total. Cas, quin és el teu pitjor malson? El meu pitjor malson? No tenir un curro que em senti bé a mi mateix. Això. Sí, sí. Basac, una mentida habitual? Una mentida habitual? Que són molt bons. Nest, la teva lluita d'ara mateix? La meva, perdó? Lluita. Lluita. Lluita, doncs... El teu repte, d'ara mateix. Doncs seria algo semblant a el que he dit en Cas, trobar una feina en la qual estigui bé, o... El meu hobby m'agrada, però trobar una feina en la qual estigui bé. Cas, la teva paraulota preferida? La meva paraulota? No soc molt de dir paraulotes, però... Sí, que et petin. Basac, per què tots els DJs porteu gorra? Bueno, perquè no se'ns vegi la coronilla. Nest, et reconeixes quatre defectes? Lent. Ja està, aquí em quedo. És el més... Te'n queden tres. Les matemàtiques no eren el teu fort. És que no sé, no analitzo gaire els defectes. Ja. Un altre defecte, que no analitzo els defectes. Només ens en falta un. I que quan m'emprenyo dic coses que no tindria que dir. Doncs ja els tenim. Va. Això ho feu per lligar, segur que sí. Home, esclar, espero que avui caigui alguna cosa, no? Que caigui alguna cosa. D'aquí a la fama. Perquè, clar, per pasta no, perquè el que més pasta fa és el DJ Resident, no? Que està sempre punxant a tot arreu, el tio. Són tot. Cas, el teu darrer atac de riure com va ser? El meu atac de riure? Sí, el teu darrer atac de riure. Mira, no sé si és un atac de riure, però sé que ha set un atac de riure, però en llàgrimes, per poder estar aquí. Ha set així. Sí, sí. Basac, això de ser DJ té a veure amb el bricolatge o amb la música? Home, amb la música, tot i que sembli a vegades el contrari, però la música i l'habilitat i, bueno, i anar-li fotent, com tot. Nest, mai no voldríeu sonar com qui? Com el Canto del Loco, per exemple. És la segona vegada, ja. Sí?
Molt bé, moltes gràcies. Cas, Basac, Nest, moltes gràcies per ser amb nosaltres. Igualment. Molt gràcies. Bon concert. Gràcies, esperem-ho. I fins ara. Gràcies.